A Terra Viva ens agrada mostrar-los la gran diversitat de la nostra terra, però també i especialment de la nostra mar, la seva gent, les seues pesqueres i les arts que hi utilitzem. Per això avui volem mostrar-los una de les anomenades arts menors més populars. Eixirem al llenguado amb el tresmall. Nosaltres navegarem avui entre les costes de Vinaròs i Benicarló, però els nostres companys recorren altres parts del territori preparant molts més temes. Conegam-los. Són les 5 del matí i estem al moll de la confraria de Vinaròs i segur que paga la pena embarcar-se en els jóvens per a conèixer la pesquera del tresmall. Mil desitjos a la lluna. Ei, Andrés, bon dia. Bon dia. Ja estem en marxa, no? Sí. Escolta, ara què és el que aneu a fer exactament? Xorrar o calar? Ara anem a xorrar. Anem a buscar la xarxa que van calar ahir a migdia. Replegarem 2 tirades, 4 quilòmetres de xarxa, 2 quilòmetres més o menys per tirar. Una la tenim davant de Benicarló, que navegarem des que hem sortit de Vinaròs fins al cap de Garbí, quasi mitja hora, i l'altra la tenim davant de Vinaròs. O sigui, que hissiu 2 voltes al dia? Una per xorrar, per replegar la xarxa, i l'altra per ficar-la pel dia següent. I conta'm una cosa, ara, com trobeu la xarxa de nit? Pues per GPS. És un GPS? El GPS. Això és l'Oran, que està connectat al GPS perquè doni la senyal exacta. Vale? I este sí que és GPS en pantalla. I abans com es feia? Abans per senyes i en un xip-xap i per radar. I quan no n'hi havia radar antigament, pues contra el dia. No se portava tanta xarxa com ara, i a més aixecaven a mans. Ens dius que fa 2 quilòmetres de llarg la xarxa? Sí. Bueno, n'hi ha tramos de 40 metres i cada un fa la distància que ell vol. I al principi de la cala que n'hi ha una balisa assenyalant-ho? N'hi ha una balisa a la banda sud de color blanc i a la banda nord de color roig, en un angle perquè se quede fixa la xarxa. A l'hora de que entre més o menys peix, influïx, per exemple, la lluna o les condicions del vent? Depèn la mar. El lenguado per un normal vol marejar. Vol marejar? Que la mar se menege. Si és molt calma no és molt bo. Si n'hi ha molta lluna tampoc. La corrent de llevant és molt bona, millor que la corrent de Garbí, que tot influïx. La gent se pensa que fiquem la xarxa i ve plena de pell i no era així. Vosaltres teniu que anar controlant i canviant o no el tipus de xarxa, no? Sí, i canviant de puesto, de pont. Bon dia cel, bon dia ocells, bon dia rínxols dels teus cabells, bon dia plou. Andrés, conta'ns, com funciona exactament el tresmall? Vale, pues el tresmall té 3 panys. Com veieu, té una clara, que nosaltres diem armall, que per aquí és per on passa el peix. Sí. La del mig és la xàrcia, sí, que és la que no deixa passar el peix. Quan ell s'enganxa, intenta pegar la volta i qui lo amarra és l'armall. O sigui, són 3 panys, realment. I escala molt fonda? Per lenguado, pues desde los 8 metros hasta 40 metros, 50... per lenguado. Depenent de l'espècie que pesqueu, heu de calar una xarxa o una altra? Sí, perquè esta és, com veus, no té suro, perquè és per lenguado, que el lenguado va arran de terra, i a més ja és de plàstic i ja sura el que té que surar. Si és per la sèpia, esta xarxa no val, perquè la sèpia vol alçar. Entonces és de fil, de nilon i en suraes, perquè alce més. Molt bé, de 6 minuts veurem com ha anat la pesquera. Però abans, com sempre, els nostres companys han preparat altres reportatges de medi ambient i agricultura. Vejam-los. Seguim a Vinaròs, a bord de los jóvens, i conta'ns, Andrés, vosaltres aneu al llenguado, però hem vist que heu pescat altres peixos també. Sí, però és raro, si n'hi ha mare ja sí que n'agafes una altra classe, però si es calma, esta xarxa és pel lenguado. Agafes algun lliri, sí, algun pagellet,
Sí. saps? Però poca cosa més, ja t'he dit. Algun pol s'hi va menjar. Sí. Sempre peix, no? Sí. Veus, està pelat? Està menjar del pol. Però normal és pel lenguado. És un art prou selectiva, no? Es pot dir? Nosaltres és el que agafem és selectiu. Si volem anar a la pala, hem d'embarcar sàrcia per la pala. Si és per la sèpia, i si és pel peix, doncs, té més alçada, més suro, pel marbre, pel paller, per l'orà. Això t'anava a dir, perquè fa uns dies anàveu a la sèpia. Van canviar perquè va baixar temporal i la sèpia de la vora fugix. Baixa tràngol i se'n va. Llavors vam embarcar sàrcia del lenguado. I ara, quan torni la mar en calma, tornareu a canviar. Tornarem a canviar, però les previsions diuen que per este fin de setmana torna a haver embolic, però bueno, si ven que es quede calma i el lenguado falla, pues a la sèpia. I ara en arribar a port heu de tornar a passar la xarxa. Han de tornar a passar xarxa, llevar lo que queda i en estar llestos, pues anar a ficar-les a calar, que diem nosaltres, pel dia següent. A migdia, no? Sí. Ens llançàvem al mar des dels Messars, Penyars, Segars. Aquells jovens han tornat. Heu d'anar netejant tota la xarxa, no? Sí, perquè això és la basura que diem nosaltres i s'enganxa i si ho tens que llevar, si no ho lleves avui ho tens per demà. Ho hem de deixar clar per anar a calar. Andrés, tu eres armador també? Eres el propietari de la barca? Sí, soc l'armador i propietari. I com vos va? Pues la pesquera ha mancat molt, no n'hi ha el pes que hi havia, gent espanyola no vol anar, ens toca embarcar senegalesos, perquè se treballa més i se guanya menys. Llavors la gent no vol anar. Hem vist que també feu pescaturisme, no? Sí, jo gràcies a Déu faig pescaturisme, porto turistes que volen vindre a veure com se pesca un dia de pesca i això ens ajuda una mica a la poca pesca que n'hi ha. I també fomenta que augmenti la cultura del peix, no? Sí, perquè la gent se pensa que és ficar les xarxes a la mar i venen plenes de peix i això no és veritat. I veuen que la faena d'un pescador és molt dura. Però el llenguado és dels peixos que millor es paga, sí, no? Sí, lenguado, llangostí i la llagosta. Així a Vinaròs, no? Sí. Compensa al final tot l'esforç? Algo compensa, però actualment poc. Antigament sí que n'hi havia més pesquera, se treballava menys. Ara tens que treballar quasi el doble i guanyes igual o menys. Apropar la cultura del peix i del marisc a la població, fomentar el seu consum de proximitat i complementar les rendes d'embarcacions de tresmall, com la que hem conegut avui, són alguns dels lloables objectius que persegueix les activitats de diversificació turístico-pesquera que s'estenen pels nostres ports. Ens acomiadem avui des de la Mar de Terra Viva fins al proper programa amb les imatges per al record que ens fan arribar al nostre correu electrònic.